Sigueu totes i tots benvinguts a Per què Futbol. La nostra segona convidada és vistaire professional, és a dir, una rodamons futbolística. Amb el número 2, Andrea Ors. Hola, Andrea, benvinguda als estudis d'UPF Ràdio, aquí al costat de la redacció del Diari Barcelona. A veure, l'Andrea és vistaire professional, una de les 3 dones que fa scout a primer nivell futbolístic a tota Europa, i la podeu trobar arreu del món gaudint de futbol i buscant perles de l'Espanyol. Ara sí, Andrea, com estàs? Bé, una mica cansada perquè porto tot el cap de setmana rondant, mirant seleccions, sub-21 absoluta, i bé, fins i tot a ma mare li he posat al mòbil de fons de pantalla una foto meva perquè recordi una mica la meva cara, perquè fa un mes i mig que no paro. Però bé, encara està aquí. Podríem dir que és com una bendició, no? També, o sigui, el fet d'estar un mes i mig voltant veient futbol. Sí. Tot i els merdes que genera... No, una afortunada, soc una afortunada, sí. Doncs bueno, em fa molta il·lusió que puguis ser aquí, ja ho havíem parlat. I res, comencem, a veure, ras i curt. Si li haguessis d'explicar a algú què significa el futbol per tu, com li explicaries? Mira, jo li diria que al final el meu dia a dia totalment està condicionat pel futbol, a més des que tinc memòria. I més enllà d'això, aquest cap de setmana que he estat viatjant i tal, pensava, ostres, no només significa alguna cosa dins de la meva professió, si hi ha alguna cosa totalment professional, ni passional, sinó que al final també és una via, és un canal de transmissió cultural molt fort al futbol. I això també, diguéssim, que ens ha d'una manera educat, no? És a dir, que jo sàpiga que Friburg és una de les ciutats més ecològiques d'Europa, que quan vas a Turquia i sona l'himne nacional t'has de quedar quiet, que em va passar en un pàrquing, m'havia de quedar quieta. O, per exemple, viure el partit amb uns aficionats serbis i que fan el gest dels 3 dits i tal, que això vol dir, representa com l'orgull serbi. És a dir, no només és passió, no només és la meva professió, sinó que, per dir-ho d'alguna manera, m'ha també educat, no? I d'altra banda és el que comentes i el que es parla en el programa de la passió, que al final tenir una passió en aquesta vida és una sort, perquè al final vivim constantment il·lusionats per alguna cosa, no? Sens dubte. O sigui una nova temporada, un nou míster, el jugador que debuta de la cantera, vull dir, és il·lusió i al final algú que et generi coses, no? Et fa sentir viu, diguéssim, el futbol. No, totalment, et fa sentir que pertany ja a alguna cosa i que li dona una mica de sentit a tot plegat, que al final és el que busquem una mica, no? Sí. Trobar sentit a això de la vida. Però has dit moltes coses molt interessants. Vull començar també per la cultura, pel que deies, no? O sigui, conèixer cultures i maneres diferents és una de les grans coses de conèixer futbol. Tenim l'exemple tan senzill com el que ha passat a la Champions, no? Amb Tiraspol, el Sheriff, que ha aparegut així com un bolet i té una història darrere superinteressant. I on vull anar a parar és què és el que més has après d'entendre cultures d'arreu del món? Jo què sé, potser em diràs que no has de tenir prejudicis, no ho sé, però què has après de viure tantes cultures diferents? Al final, el futbol m'ha permès entendre, diguéssim, la societat o com és la societat d'aquell país. Per exemple, un exemple que poso molt i que em va impactar moltíssim és quan viatjo a l'Uruguai. Allà el futbol és la seva vida, o sigui, viuen pel futbol. De fet, vaig anar que just començava l'escola, allà a Montevideo, hi havia cartells com «Empieza el partido más importante de tu vida», fent referència a l'escola. Vull dir, no som conscients de que fora d'aquí, el futbol, fins i tot a Anglaterra, també. Sí, tant. Sí, moltes passions, no acabem de ser conscients, però... Jo crec que això que al final també hem arribat com a un punt de menystenir-lo, sobretot per els milions que genera, i que al final jo crec que és una cosa molt més de les arrels, de com t'han format, com has crescut com a persona en relació a aquest esport, que com és finalment el focus mediàtic, que és totalment allunyat del que podria ser la realitat, o està, jo no crec que sigui totalment fidedigna d'això. Però et volia preguntar també que, a veure, per com has explicat, ets una persona bastant visceral, tinc la sensació. Sí, molt. Llavors, aquí és on et vull preguntar també per la teva feina, és a dir, com calibres la visceralitat i la racionalitat a l'hora de buscar un jugador o així? Perquè jo imagino, allà a Uruguai, jo què sé, que passen tot l'ambient i tot això, deu ser molt difícil estar pel que toca. Ostres, la primera vegada que vaig anar a Argentina, deia, mare meva, dic, Andrea, tia, t'has de concentrar, saps? Estava a la Bombonera dient, és que estic a la Bombonera, vull dir, flipa. Clar. Llavors deia, vens a veure tal jugador, centra't una mica, concentra't. Sí que és veritat
que jo el que faig a Sud-amèrica és l'inici del partit, diguéssim, el veig a la grada amb tota la gent, doncs l'ambient i tal. Tot el xup-xup. Tot el xup-xup, però després ens posen com una espècie de llotges, que sí que és veritat que aquelles llotges tremolen. No, és veritat, tremolen, us ho juro que tremolen. Però sí que ets capaç de, bueno, vas veure el partit, vas analitzar el jugador amb més calma i, hòstia, que al final vas a treballar, clar, no? Vull dir, no, vas a treballar, que sí que és veritat que l'últim mes i mig he anat a ambients, per exemple, vaig anar al camp del Feyenoord, buah. O sigui, jo li vaig dir al meu jefe, dic, vaig estar a punt de deixar la llibreta i anar-me'n amb els ultras, perquè tenien una festa allà muntada increïble. Però sí que és veritat que, més enllà d'això, de que m'agradi molt com viuen el futbol, diferents països, aficions i tal, sí que és veritat que és la meva feina, he de rebaixar una mica i dir, va, anem a analitzar el partit. No? Anem a centrar-nos. Bueno, com hem dit a l'entrada, l'Andrea treballa per l'Espanyol i et volia preguntar, això com a culer, de culer perico, què tal ser de l'Espanyol a Barcelona? A veure, bé, o sigui, jo crec que té un punt fins i tot d'heroïcitat, diguéssim. No, en sèrio. El relat, eh? No, perquè al final, quan ets petit, a l'escola, t'entren molts inputs, també quan vas creixent, dels mitjans de comunicació, i tu al final et quedes amb l'herència familiar, clar, saps? Amb el que has viscut des de petita i amb el que has mamat. I al final, bueno, és una altra manera de viure el futbol. Vull dir, jo, una de les coses que li agrairé sempre a l'Espanyol és la manera que m'ha transmès com he de viure el futbol. Vull dir, evidentment, va més enllà del resultat, evidentment. Va més enllà del resultat, però no només això, sinó com ho visc amb la família, com ho visc amb els amics, clar, saps? És una cosa molt més social que futbolística. Exacte, no, totalment, és bastant irracional tot plegat, Però és el que ens agrada també del futbol, no? Sí. No, però és molt interessant perquè al final jo crec que és això, que a vegades oblidem que el sentiment de comunitat que generen els clubs, a Anglaterra segur que ho has vist un munt de cops, no? Aquests clubs potser petits però que tenen tot un poble darrere seguint-los i que jo crec que és el que fa gran tant els equips d'Europa i també clubs com l'Espanyol. Ho parlàvem al primer episodi amb el Blaya, jo crec que el Barça també té una mica d'això, o sigui, el Barça-Barcelona té una miqueta de club encara de barri no, però vull dir que socialment és molt de la penya de Gràcia, la penya no sé què, però bueno, això ja és un altre tema. Així que, bueno, explicada ja la baixa passió de l'Andrea, fem un missatge, fem un viatge en el temps i obrim el baúl dels records. Et dic, no em canso de ficar aquesta cançó, vull dir, és el tòpic del Remembers, però és que vaig pensar, l'haig de ficar sí o sí. Però bueno, anem pel primer record futbolístic. Aquí et diré que fent recerca, ara quan l'expliquis, et diré una cosa que m'ha fet molta gràcia fent recerca que vaig veure i que més o menys has explicat tu. Llavors, Andrea, quin és el teu primer record futbolístic? Vale. El meu primer record futbolístic, diguéssim, la temporada que a mi em va marcar, va ser aquella temporada que guanyem la Copa del Rei, allà a Madrid, que vaig anar amb la família, i després, bueno, la temporada quasi acaba com acaba, però per sort va marcar Coromines. I, ostres, aquesta temporada, diguéssim, que a mi em va impactar, em va marcar molt com a peric. És veritat que havia anat molt abans a Montjuïc, vull dir, he anat tota la meva vida, clar, però sí que és veritat que per escollir un record així de primeres em va sortir aquest. Doncs la veritat que després buscant, bueno, perquè no ho ubiqui, estem parlant de temporada 2006, sí. El 12 d'abril al Bernabéu l'Espanyol guanya la Copa 1-4 contra el Saragossa i el 13 de maig Coro, al 90, decideix salvar l'Espanyol i que es quedin a primera fins l'any passat, que va baixar, no? Sí, exacte. I no, digues. No, que és que a més recordo, sobretot, fixa't com són les coses que recordo més. El gol de Coro, que guanya la Copa del Rei, saps? Clar. Sí. Va, ostres, jo recordo estar a l'estadi a Montjuïc, quan va marcar Coro, abraçant-me gent, ens tiraven grada avall, va ser una bogeria. I, de fet, recordo molt la transmi de l'Eudald Serra, fins i tot narrant el partit, que deia gol de Coro, quin fart de patir, vull dir, al final, no sé, quines coses, no? Et quedes més no amb la desgràcia, perquè al final acaba bé,
ostres, que has guanyat un títol. Un títol, exacte. I de fet, em va genial això que has dit. Veient el vídeo del gol de Coro, que a més l'Espanyol va fer un Remember fa un temps i tal, i està a YouTube, un dels comentaris diu: solo del sufrimiento vienen las mayores alegrías. Un perico ho comenta. Estàs d'acord? No, però és que resumeix perfectament que és l'Espanyol també, perfectament és això. Sí, totalment. I al final jo crec que també és això, que el primer record, també és molt simptomàtic, no?, que el primer record no sigui el títol, sinó sigui el salvar-se de baixar a segona divisió. Però bueno, ja et dic, és tot un tema això de... Ja et dic, és que veient les imatges no em podia... Clar, cadascú té els seus, en aquest sentit, records, i jo pensava, allò de Montjuïc és com el dia del 6-1 aquí al Camp Nou al Barça, però la sensació que la gent es queia a Montjuïc. O sigui, és que, i a més m'agrada molt perquè crec que Sánchez Llibre està tranquil, està com una mica tranquil celebrant-ho, i al cap de tornen a enfocar i està boig perdut celebrant-ho, no? Sí. Vull dir que... Sí, jo recordo que crec que és de les primeres vegades... Ara, jo soc una persona molt emocional, molt... Bueno, ja es veu. Però és que vaig plorar, tio, o sigui, em vaig emocionar moltíssim, saps? I és un record molt maco, sí. Clar, i al final també tenir aquest primer record que sigui aquest, jo crec que també fa que d'aquí cap endavant tot vulguis com retrobar-te una mica amb aquesta sensació, no? Que almenys dins teu vulguis com, no amb el descens o jugar amb flirtejar amb el descens, sinó amb aquest patiment, amb aquest, no sé com dir-ho, però amb aquesta sensació de, buah, el més èpic que vaig viure, no? Ho romantitzes fins i tot el moment i que potser t'ha costat tornar a viure moments tan èpics. I a més pensa que és això, que amb l'Espanyol passa poques vegades, saps? Tot i que sí que és veritat que jo cada partit el visc molt, evidentment, perquè és la meva feina també, però ostres, un dia em mataran, tio, la veritat. Sí, ho visc molt. Al final conec a pocs pericos que no ho visquin molt. Vull dir, el que és perico és molt perico, no... No, també té sentit que sigui molt de nínxol al final, o sigui, al ser l'altre equip de Barcelona. Sí, no. Era de picar-te aquí, Però bueno, i ara entrem al pitjor record. La veritat que costa abordar-ho perquè la vida al final és molt dura i és com és i aquestes coses passen, però el pitjor record, faig jo el preàmbul, parlem del 8 d'agost de 2009, abans d'un Espanyol-Florència, Fiorentina, que explica'm tu què va passar. Bueno, que ens va deixar el capità, i, ostres, jo recordo com algo molt dur, perquè per entendre l'Espanyol s'ha d'entendre que és una família. Clar. És una família i et va deixar el teu màxim representant del club. I a més, no era només un jugador, vull dir, era un tio que venia de la cantera, que representava el que vol ser l'Espanyol. És a dir, educar nens fins a arribar al primer equip i del primer equip ser el capità. Clar, el teu màxim exponencial. I a més, Dani Jarque és aquell any que el fan capità, crec, oi? Exacte. I a més, ostres, que anàvem a jugar a Cornellà, vull dir que era com un canvi de cicle, començar alguna nou i passa això. Clar, és que se m'està ficant la pell de gallina, perquè jo recordo també aquell dia, a més, perquè el recordo perquè hi havia partits de pretemporada a tothom, i allò, aixecar-me d'hora per veure els partits, i pum, la notícia, i dius, ostres, què ha passat? I ostres, que al final, tornem-hi, és que crec que s'ha de reivindicar, sovint és això, volem que tornem-hi, els milions ens allunyen de la realitat i tal, però perdre un ídol, perdre un heroi ha de ser molt difícil, ja et dic, i jo no ho sé gens, i tu ho has vist en les teves carns, ho has viscut, a més, de molt jove, en el sentit que potser sense agafar d'aquí 10 anys, amb 30 llacs i tal, doncs ho vius potser, però quan estàs creixent, no?, que la teva identitat va molt relacionada al teu club, ostres, perdre un ídol ha de ser molt difícil. Sí, però a mi el que em fa molt feliç d'aquest tema és com de viva està la figura de Dani Jarque encara. És increïble. Vull dir, se'l recorda sempre els nens de la cantera que van allà entrant a la ciutat esportiva, sempre toquen hi ha una estàtua allà a l'entrada i sempre la toquen abans d'anar a entrenar, amb el braçalet de capità, amb el 21, després al minut 21 tothom aplaudint, no sé, està molt viva la figura de Dani. Clar, i al final potser també li dona sentit al final, evidentment, per desgràcia, no va poder ser la figura aquesta que esperava l'espanyolisme dins del camp, però ho ha sigut fora, no? Llavors, és a dir, ha mantingut la narrativa viva era el gran capità, era la manera de fer, era el poder arribar des del més a baix fins a dalt de tot. Exacte. Saps? Representar el teu club i que els nens el continuïn veient com... Perquè, ja et dic, molts dels nens que deuen passar a dures penes l'haurien vist. Exacte. A més, és el clar exemple d'un tio de la cantera. Clar. Llavors, els nens, els expliques qui ha sigut Dani i el tenen com a exemple. A més, la cosa és que jo no el coneixia personalment, evidentment, però clar, a l'Estalla parles amb molta gent que sí que el va conèixer, hòstia, i
un tio 10. Clar, és que, mira, això que has dit és molt interessant, perquè és el que dius, no el vas arribar a conèixer, però aquest sentiment de comunitat, no?, fa que te'l sentis teu, vulguis o no. Evidentment, és un jugador del teu club i, evidentment, tu sents teu perquè és del teu club, però anem ja a la persona, saps? No és aquest número, sinó era una persona que formava part d'aquesta comunitat i que, ostres, que tot i no conèixer-lo és com si haguessis perdut un dels teus i la veritat que és una merda, però bueno, al final també, a veure, jo no diré que la vida és una merda, però aquestes coses ja les té. Sí, exacte, saps? ja les té. I que s'ha de passar i que, ja et dic, no em puc imaginar perdre un heroi o perdre un ídol com deu ser i la veritat que ànims a tots els pericos amb això, perquè perquè això jo crec que és un tema que sovint oblidem, ho deixem passar i tenim altres jugadors que també se'n van anar, en Puerta i companyia, i està allà el tema i és com, ostres, que això és bèstia, saps? Sí, al final això t'uneix més i et fa més fort. Al final, davant de les adversitats, l'Espanyol és un club que creix, que treu forces d'on pot i que tira cap endavant. És una mica la resistència aquesta de l'Espanyol com a club, tio. El relat de l'Espanyol és això. És tal qual, sí. Totalment. Però bueno, ara anem a una nota una mica més positiva, perquè clar, se'ns ha quedat això així una mica també gallina de pell, una mica parlant del tema, però bueno, anem al millor record. A més em va fer molta gràcia, perquè clar, tu quan amb els amics vaig preguntar la pregunta de millor o pitjor record, així per veure si funcionava el podcast, alguns em deien, pues, aquest partit, tal, no sé què, fins que un col·lega em va dir, però ha de ser un partit, ha de ser un concepte, com funciona? I quan em vas enviar la pregunta vaig pensar en aquest col·lega, l'Edgar, si ens està escoltant, i vaig dir, mira, l'Andrea m'ha trencat el joc i em sembla molt bé, em vas dir, és un concepte. Explica'm el concepte, el teu millor record. Sí, el concepte. Per mi el millor record és anar a l'estadi amb els meus amics, com a concepte. Jo he tingut la sort que, us ho creieu o no, tinc un grup d'amics de l'Espanyol que, bueno, són 12-15 persones que ens reunim sempre per fer les prèvies, direm abans del partit, també hem viatjat arreu d'Espanya mirant partits de l'Espanyol, la majoria de derrotes, però bueno, tema a part. Però una cosa no treu l'altra. Tema a part, una cosa no treu l'altra. Després, quan vam anar a Europa, vam anar a Wolverhampton, vam estar a Budapest, mirant el partit contra el Ferencváros, i és això, per mi el millor record és cada cap de setmana que puc anar a veure l'Espanyol amb els meus amics. I això t'ho dirà un perico, qualsevol. Si tu li preguntes què és el que més t'agrada de ser a l'Espanyol és compartir-ho amb aquesta gent. Clar. Sí, bueno, és que al final, si ho penséssim en la música o en altra cosa, et dirien que és el més per una fanbase de llámalo X, qualsevol grup, et dirien, pues, poder anar amb el meu grup de believers i anar a passar l'estona i tal, vull dir que té tot el sentit del món, i has dit una cosa també, he repetit molt, has dit una cosa, però que és el fet d'anar a l'estadi, que és una cosa que jo tinc la sensació que s'està perdent, o sigui, el futbol cada cop està més televisat, està més pensat per veure'l en imatges, i ostres, anar a l'estadi és una cosa que cada cop no és més residual, però que eventualment sembla que ho serà. Llavors, tens la sensació que eventualment deixareu d'anar a l'estadi o això no es perdrà? No, amb els meus amics, què va? Impossible, perquè a més és com... Cada 15 dies ens veiem segur. Clar. Sí. Saps? I a més, no només el partit, és que quedes 2 hores abans del partit. Clar, fas una bona prèvia, Fas una bona prèvia, quan surt l'alineació, comentes l'alineació... Bueno, és una experiència anar allà, de veritat. Jo crec que qui va allà són una miqueta perill, una miqueta. Bueno, és això, al final tornem al sentiment de comunitat, no? El sentiment de saber que cada X setmanes et trobaràs amb aquesta gent, cada X setmanes, cada 2, com a molt, veuràs aquestes persones, podràs fer aquests viatges, però igualment vull reincidir en el tema d'això, que tu des de dins tens la sensació que està canviant una mica el futbol, és a dir, que això és no tan corrent, el quedar, el fer prèvies, o tu que viatges pel món? Clar, és que jo que viatjo pel món he vist ambients molt xulos, he vist a gent fent prèvies que pensava, quina enveja. Dic, vinga, va una birreta i no, que he de treballar. No. L'altre dia, on vaig anar? A Estrasburg. Un ambientar-lo. Sí, això, grups de gent, allà xerrant, doncs sobre l'equip, tal. Igual potser aquí a Espanya s'ha perdut una mica. Bueno,
No, diria que no. És que, clar, no sé com són les prèvies de Can Barça. No, sé com tranquil·la, són. el Barça és un tema a part, que jo el deixaria aparcat perquè... Sí, no? Perquè no, tema prèvia... No, o sigui, hi ha prèvies, hi ha qui va, qui no va, hi ha gent, que si plou no hi anirà mai. Tinc amics l'altre dia contra... No, en sèrio? Mira, l'altre dia contra el Granada, crec que era, un col·lega em diu ostres, no tenia entrada a última hora i tal, perquè havia anat amb un... No, mentida. Anava amb un amic, eren 3, que al final va venir sol. I què ha passat? Diu, no, que els altres 2 m'han dit que hi havia pluja i que ni de conya venien. I jo pensava, bueno... Ostres! Perfecte. Bueno, ja, crec que qualsevol barcelonista que hagi... O sigui, amb això que ho va explicar haurà pensat en aquell amic, en aquell conegut, perquè sempre tots tenim un tribunero, per així dir-ho, que si les coses no van del tot bé, clar, no ve mai. Ja, ostres, clar. No. Això m'ha passat, amb amics del Barça. No, és que ara la situació és una mica... L'equip juga tal... Jo pensant, ostres, dic, nosaltres anem sempre, tio. Clar, és que per mi això... A mi no m'entra al cap no anar al camp, saps? És a dir, a mi tampoc. Si tinc la sort de poder anar a l'estadi, com diré que no? De fet, porto del pal. Jo sóc soci des del 2006, vaig estar 12 anys fent llista d'espera i ara fa 6, alguna cosa així, que tinc seient. Com no aniré si porto 15 anys de la meva vida esperant aquest moment? Venint aquí t'ho explicava, que vaig anar a Niça, clar, només vaig anar a Niça amb cotxe per anar a veure l'Espanyol Real Madrid. I menys mal que vaig anar, perquè molt bé. Menys mal, perquè... Sí. Bueno, l'altre dia va sortir... Aquí ens fiquem amb més tema d'actualitat, però una dada que als últims anys, des del 2015, l'Espanyol és qui li treu més punts al Madrid. O sigui, a Barcelona, el Madrid perd més punts, per així dir-ho, a Cornellà que al Camp Nou. És a dir, que vosaltres heu fet més la feina contra el Madrid que nosaltres, però... Bueno, gent, ja sabeu. Datos, però bueno, reprenem una mica això que dèiem, d'anar als estadis, d'això, i et volia, ja per anar acabant, el tornar a la normalitat. És a dir, tu has estat treballant igualment, clar, el fet de formar el club, has vist molt futbol des de casa, entenc, però com ha estat aquest veure tota Europa tornar a la normalitat? Perquè deu haver sigut maquíssim. Sí, maquíssim. A més, hi ha països que el tema del Covid és com, bueno, no Holanda, bueno, està allà i no... sense mascareta, estadis, llocs tancats, res. Però sí que és veritat que l'altre dia li deia al meu jefe, li deia, hòstia, dic, que bé tornar a veure el futbol en directe. Clar. És que et diu molt més el jugador en directe. És impossible... el pots estar veient 8 vegades en vídeo, 9 partits, però el directe, el que et transmet el jugador, és que és diferent. És que l'has de veure... O sigui, si el vols firmar, l'has de veure en directe no sé quantes vegades. Exacte. No, de fet, a mi em va passar, i amb amics vaig fer com una enquesta aquestes de Twitter i tal, que jo tinc la sensació que durant la pandèmia es va fer més difícil... O sigui, a mi el futbol m'enganxava menys sense públic. És a dir, jo em costava molt més veure futbol sense públic, el veia igual perquè m'agrada, saps? Però era com, em feia més mandra sense públic que amb públic, saps? Que al públic potser no li vam donar la importància que tenia, però visualment, per veure'l també des de casa, era un valor afegit que flipes. Clar, i fins i tot un valor afegit pel jugador. Aquí t'anava a preguntar. Que està més motivat. Clar, vull dir, emocionalment pel jugador és l'hòstia. Bueno, això ho sabràs tu millor que ningú. No, sí, mira, l'altre dia estava veient que a Argentina ja ha tornat la gent als estadis. Gent plorant a la Bombonera, tio. Clar. Allò és un altre món, és una altra manera de veure el futbol. Però té tot el sentit del món. Sí. Super emocionats, tio. Clar, és que segurament, tornem-hi, la cosa més important de la seva vida volta en relació a la Bombonera i Boca, i poder tornar al que és casa teva és tot un tema. I ja per tancar, ara sí, amb això que deies dels futbolistes en directe, a mi em passa... Jo, en general, clar, no tinc la sort com tu de viatjar tant pel món, però em va passar amb 2 futbolistes que quan els havies molt per la tele, però quan els vaig veure en directe em van flipar. Un va ser Saúl, que el vaig veure en un Granada Atlético de Madrid allà al Wanda, que era un jugador que em flipava, però quan el vaig veure en directe va ser com toca la... O sigui, aquest contacte, aquesta manera d'entendre's amb la pilota, em va flipar. I l'altre va ser, aquest cap de setmana, vaig anar a l'Andorra, a Anglaterra, i vaig veure a Foden. Mare de Déu. I on vull anar a parar és això que has dit, no? De poder veure el futbolista en directe com la peça clau per poder decidir si el vols o no, no? Aquest element diferencial que fa que el signis, no? Vindria a ser això. Sí, és algo més del que et transmet el jugador, en plan, fins i tot sense pilota. Clar. Si és líder, si no és líder, si s'amaga, si no s'amaga, si posa un central, si és el que ordena la defensa, bueno, detalls que només es veuen si estàs
si estàs a l'estadi, que li va menjar l'orella a l'àrbitre, que el que sigui, saps? Són petits detalls que al final, ostres, és el que et transmet el directe. És difícil, d'explicar. No, jo després també li he d'explicar al meu jefe, també em costa dir, és que és el que m'ha transmitit o tal, però el directe és clau, de veritat. I a més també perquè veus el físic també, en directe. Clar. Jo sempre em baixo, clar, a peu de gespa, i miro i dic, vale, pues el físic m'agrada... Bueno. Sí. Bueno, el que és això és encoratjar la gent que vagi a veure futbol en directe, que és una experiència única, que sigui on siguin d'Europa, que hi vagin. Tinc una amiga que va estar a Breda, que vaig dir, escolta, si pots, vés a veure el NAC, que estaven malament, pobres, que estan a segona, crec, però igualment, vés-hi. Vés-hi. L'experiència de poder veure això no t'ho treu ningú, saps? Exacte. I això, encoratjar tots els que no sigueu massa futboleros, que aneu a veure tot el que pugueu futbol en directe, que és una experiència, ja no tant pel futbol, molts cops, no? És una experiència. Veure la gent com viu el futbol a cada país que visites és un regal. Mira, i us ho diu una persona que ha viatjat per tot el món. O sigui, que ho digui jo, que no he vist més que el Barça, doncs no té sentit, però us ho diu l'Andrea, que d'això en sap un bon tros. Així que, Andrea, em fas una enveja, ja et dic, terrible per haver vist tant futbol, fer-ho amb els amics i compartir aquesta experiència única. Però dit això, Andrea, moltes gràcies pel teu temps. Espero que exposant la gent la teva passió t'ho hagis passat bé, aquesta estoneta. Sí. Vale. Moltes gràcies i a seguir-ho patant. Sí, ja et dic que si em dius que no em destrossava, però bueno, per mi és tot un autèntic plaer, així que ja és hora de posar punt i final al segon episodi de Per què futbol. Ara, doncs sí, és el vostre moment de respondre a les 4 preguntes principals que li hem fet a l'Andrea, i ens podeu trobar, a @perquefutbol a Twitter, a Instagram, també ens podeu trobar a YouTube, a iVoox, Spotify, Apple Podcast i també a les xarxes del Diari Barcelona. Gràcies a l'Andrea per venir, gràcies a l'Albert també, el nostre tècnic d'avui, i sobretot a tu per escoltar-nos. Estimeu les vostres baixes passions i ens veiem ben aviat. Adeu! It's not appropriate.